Can Espinós és un dels barris més desconeguts de Gavà, fins i tot des de Gavà mateix. Allunyat del centre urbà, un dels trets característics urbanístics de la zona és precisament els edificis que l'empresa Adixa hi va construir fa més de 10 anys. El bloc ensinistrat aquesta matinada formava part d'un conjunt d'habitatges de protecció oficial en règim de lloguer, construït a finals dels anys 90. En total es tracta de 5 edificis de planta baixa i 2 alçades i d'uns habitatges d'entre 70 i 80 metres quadrats, pels quals els seus llogaters paguen entre 300 i 400 euros mensuals. El barri de Can Espinós va néixer com a tal al voltant de la masia del mateix nom als anys 60, fruit de les primeres onades d'immigrants provinents d'altres llocs de l'Estat que van arribar a Gavà. El barri, situat entre el nucli urbà de la ciutat i Bruguers, va créixer de manera desordenada i amb carències importants de tota mena de serveis. De fet, la gran majoria dels seus habitatges eren autoconstruccions fetes pels mateixos veïns. Amb l'arribada dels primers ajuntaments democràtics es comença a treballar per portar al barri serveis essencials i intentar de mica en mica erradicar el barraquisme. Fruit d'aquesta tasca, a finals dels anys 90, l'Institut Català del Sòl, a través d'Adixa, construeix al barri 5 edificis de protecció oficial en règim de lloguer que es van lliurar l'any 1997, paral·lelament que es van enderrocar els edificis més vells i les construccions il·legals i provisionals que hi havia al barri. Les obres de la promoció van finalitzar, de fet, al febrer de 1997 i les claus es van lliurar al mes de març del mateix any. Els llogaters paguen avui entre 300 i 400 euros mensuals. Aquests edificis, un dels quals ha esclatat aquesta matinada, consten de planta baixa, 2 pisos i 4 habitatges per planta. Cadascun d'ells té aproximadament una superfície d'entre 70 i 80 metres quadrats.